Hola, amb aquest vídeo vull realitzar el truc o la tècnica de l'stop trick, que consisteix en fer aparèixer, desaparèixer o transformar una persona o un objecte. En aquest cas, vull fer transformar aquest petit clauer de cub de Rubik en un de més gran. Aquí el tenim. També el puc fer desaparèixer. També puc fer que torni a aparèixer el petit clauer. Aquí el tenim. A tots i a totes, avui no m'ha fet desaparèixer a na Lola. Muy bien, mi amor, te tinc que dir. No, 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 no te vayas, no te vayas. Por favor, por favor, ven aquí, mi vida, ven. Ven, Lola, ven aquí. Siéntate. Muy bien, te vas a portar bien. Ya no m'ha fet desaparèixer. Tingueu cuidat, ¿vale? Això és una manta màgica, un poc vella. Moltes gràcies, espero que us hagi agradat. Es ben pronta. Watching me. Hola, soy Alicia Borekeva y explicaré qué significa el efecto stop trick. Entonces, ¿qué es?
es un efecto en donde desaparecen o aparecen personas u objetos, básicamente de la nada, para crear básicamente comedia o magia. Se hace con cortes perfectos o con la edición de vídeo. La segunda Alicia nos lo enseñará. Muchas gracias por ver. Tens ansietat? Aquesta és la teva ansietat. I aquest et tu. Si et sents atrapat, que sàpigues que amb ajuda em pots sortir. ¿Veis esta cámara? Vamos a hacerla desaparecer a la cuenta de 3. 1, 2, 3. ¿Habéis visto? Ahora vamos a hacer que vuelva a aparecer. ¡Magia! Tinc una mica de gana. Com m'agradaria que un bocata apareixés ara com per art de màgia. I si... Pues a menjar. On és? Què fa allí? Pues a menjar.
Tengo un problema con mi taza. Resulta que cada vez que pongo mi magdalena en el chocolate, la taza desaparece. ¿Habéis visto? Y ahora, cada vez que dejo la magdalena en la mesa, la taza vuelve a aparecer. ¿Veis? Lo voy a hacer unas cuantas veces para que lo observéis. ¿Habéis visto? Esto me gustaría hacer con según quién. Adiós. Hola, jo sóc Alexandra i en aquest vídeo t'ensenyaré com he utilitzat l'efecte Stop Trick en una situació quotidiana que és quan surtes de l'institut i tens fam. Així que, sense dir res més, comencem. Uf, sí. Per fi puc anar a menjar xino. Uns minuts després... El restaurant. Quant falta? Oh, un. Oh, i un altre. Uau, puc dir que l'objectiu ha estat complit. I ja és dia. Oh, pues gràcies per veure aquest vídeo i res, adeu!
Hola, som l'Alec i faig aparèixer i desaparèixer persones utilitzant el truc de càmera Stop Trick. Vos presentaré la meva família. Show, don't let you in.